qualsevol acord polític que arribem, que plantegem, serà per acostar-nos al que és l'objectiu de tota nació, que és la d'esdevenir un estat lliure i un estat independent. I en aquests termes és com nosaltres avui també vivim aquesta diada. No renunciem a res per defensar la nació. Pot ser per acord, però si no és per acord, no renunciem a totes aquelles accions de manera unilateral. Per què? Perquè renunciar a la unilateralitat seria tant com renunciar a la nació. Junts per Catalunya agraeix aquest canvi del president de la Generalitat perquè durant 6 anys és que directament se'ns ha vetat. Durant tot aquest temps es deia que qui negociava a Madrid era Esquerra Republicana. Durant aquests anys no es va deixar formar part amb les persones que volíem de Junts per Catalunya a la taula de diàleg. Nosaltres creiem que ha de ser una taula de negociació. Per tant, benvingut al president en aquest canvi.